Una consulta d'un metge es va omplint a mesura que passen les hores, d'uns personatges molt característics que tenen un toc que no poden evitar. Així comença l'obra aquest cop solidària de la companyia Toc Toc Teatre de Llerona. Els personatges passen l'estona esperant un metge que no arriba i, mentrestant, succeeixen un seguit de fets molt interessants. A través d'aquesta obra de teatre es pretén aconseguir finançament per la Fundació del Viver del Bell Lloc, en concret per a la seva residència. És per això que els beneficis de la taquilla seran per a la Fundació. A l'agost van començar les obres de l'edifici on viuen 16 persones amb capacitats diferents i necessiten 50.000 euros per la reforma. Se'ns demanava pues, que hi hagués una mobilitat pues, per persones amb mobilitat reduïda pues, que s'havia d'adaptar i hem hagut de posar un ascensor i ampliar els espais de les habitacions, les portes, tot perquè poguessin entrar pues, cadires de rodes i tot el que... persones amb mobilitat reduïda. Ara ja està pràcticament acabada, però per aconseguir finançament, la Fundació Viver del Bell Lloc va posar en marxa diferents estratègies per reunir els 179.000 euros necessaris per rehabilitar la residència. Tot amb subvencions, una és de la Fundació Nonce, una altra de la Fundació Antoni Serra Santamans, i en total tenim, i de la Caixa, perdó, i una altra de la Caixa, en total tenim un 72% de l'obra que costa 179.000 euros en total. I ens falta pues, uns 50.000 euros no? que estem recaptant entre una campanya de micromecenatge a Migrano d'Arena i aquesta obra de teatre i altres donatius doncs, per poder completar el que falta de l'obra. Des del Bell Lloc es van posar en contacte amb la companyia de teatre per representar l'obra i els actors van accedir-hi. Jo conec moltíssim de fa molts anys a la Yolanda García i ella pues, està ficada en els vivers d'aquí Cardedeu. Aleshores em va comentar que volíem fer doncs, uns events de solidaris i tal, i sabia l'obra de teatre que jo estava fent i va considerar que era una obra perfecta doncs, per poder-la fer aquí en el Teatre Jecucà. L'obra de teatre va aconseguir arreplegar més de 150 persones que van riure durant 60 minuts amb els peculiars tocs dels personatges.